Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i Disfruteu vídeo per parlar d'una nova derrota del Barça. Continua agreujant-se la crisi, la situació crítica del conjunt de Hansi Flick a la Lliga, en aquest cas derrota que fa molt mal davant de l'Atlètic de Madrid després d'un excel·lent partit del Barça. Jo crec que és el millor partit a la Lliga aquesta temporada, juntament amb el del Real Madrid, i podríem afegir poder alguns minuts davant del Girona, que l'equip va jugar molt bé, o davant del Valladolid, però en línies generals ha estat un partit molt bo del Barça, però un partit que ha tingut un desenllaç molt cruel pel conjunt culer, que, com comentàvem, doncs, segueix immers en aquesta crisi de resultats gravíssima a la Lliga, que l'està portant a allunyar-se i molt de les primeres posicions, i això després és una distància que és molt complicada de remuntar, i avui realment és que futbolísticament costa molt explicar la derrota del Barça. L'Atlètic de Madrid, que no ha fet res amb tot el partit, l'Atlètic de Madrid amb un plantejament més o menys respectable des del meu punt de vista, un plantejament antifutbol que porta fent 11, 12, 13 anys des de que va firmar el Cholo Simeone. Per tant, no sorprèn un plantejament que va buscar l'empat durant els 90 minuts i que té la fortuna al final de que en una contra aprofita un error de Rafinha, al igual que aprofita un error de Marc Casadón en el primer gol, per marcar 2 gols en 2 jugades que han tingut. Avui se li han aparegut totes les verges a l'Atlètic de Madrid amb Jan Oblak, i un partit que de 100, el Barça en guanya 99, 3, 4-0, doncs avui no ha estat així, i avui l'Atlètic de Madrid s'emporta 3 punts que el deixen a 3 del Barça, amb 3 punts més que el Barça i amb un partit menys, per tant amb la possibilitat de ficar-se a 6 punts, i deixen el Real Madrid amb 2 partits menys, amb la possibilitat de sumar 6 punts i ficar-se a 5 del Barça. Per tant, el Barça, que després de guanyar el Bernabéu semblava que tenia la Lliga molt encarrilada, amb 6 punts més que el Real Madrid i amb més de 10 punts d'avantatge davant de l'Atlètic de Madrid, doncs que ha vist que després d'aquest, atenció, 5 de 21, el Barça ha perdut 16 dels últims 21 punts, 16 dels últims 21 punts, en la pitjor ratxa que jo recordo de la Lliga del conjunt culer en els 18 anys que porto seguint el Barça, la pitjor, com comentàvem al principi del vídeo, s'està allunyant i molt de les posicions privilegiades de la Lliga. El Barça segueix segon ara mateix, però com dèiem és quelcom virtual, i l'Atlètic de Madrid i el Madrid se't poden ficar una distància considerable. I el que fa més ràbia és que aquesta ratxa horrible del Barça tapa tot el que has estat fent fins ara a la Lliga, i tots aquells mesos de bon futbol, d'alegries, de golejades, davant del Villarreal, davant del Girona, davant del Valladolid, davant del Madrid, davant del Sevilla, davant de l'Alavés, davant de el Mallorca, doncs estan quedant tapades per una situació a la Lliga que és realment preocupant i que situa el Barça en una posició molt delicada. Després d'aquest vídeo més d'anàlisis del partit, en farem un altre analitzant una primera volta que ja s'ha acabat de la Lliga, el Barça que ja ha acabat la primera volta, i degut a aquesta ratxa horrible, tant que és una primera volta que podia ser històrica, amb només 38 punts, per tant una mitjana de 76. Preocupa i molt aquesta situació a la Lliga, i com comentàvem, jo crec que el que avui fa més mal és com s'ha donat el partit, perquè si el Barça ha fet un partit molt bo, els 90 minuts de principi a fi, actitud, ocasions, s'ha ficat per davant amb un gran gol de Pedri. El Barça ha tingut moltes oportunitats amb 1-0 per marcar el segon, per marcar el tercer i deixar el partit mort, i en un error, en una jugada totalment aïllada, l'Atlètic de Madrid et caça
i t'empate. A partir d'aquí el Barça, des del minut 60 al 90, que ho ha intentat, que ha tingut oportunitats, no era un Barça ofuscat com altres dies davant del Leganés o davant de les Palmes, era un Barça que generava oportunitats, era un Barça que portava la iniciativa del joc davant d'un Atlètic de Madrid que renunciava pràcticament a atacar, que es conformava amb l'empat, i després de 3, 4, 5 ocasions claríssimes per tornar-te a ficar per davant i deixar el partit mort, en un error greu, jo crec, de concepte en atac de Rafinha, ells al minut 97, t'enxampen a l'esquena i Sorloz t'acaba marcant l'1-2, que com comentàvem és un gol que fa molt mal. Tercera derrota consecutiva del Barça a la Lliga a casa, davant de les Palmes, davant de Leganés i ara davant d'Atlètic de Madrid, i és que realment és una situació a la Lliga que preocupa i molt. Sort que ara ve pràcticament un mes sense Lliga, ve Copa, ve Supercopa, ve inclús Champions, i ha d'utilitzar el Barça tot aquest temps per parar, per plantejar-se moltes coses, i Flick ha de trobar la tecla que torni a fer que tot li surti al Barça com li sortia a principi de temporada. Perquè si comentàvem en les primeres jornades de Lliga, en els anàlisis que fem aquí a Sortiu i Disfruteu, que al Barça li sortia tot el que li podia sortir bé, li sortia bé, doncs ara és totalment el contrari. Tot el que li pot sortir malament al Barça, qualsevol detall, qualsevol rebot, qualsevol decisió arbitral, tot li surt de cul, i el Barça que es troba immers en una crisi de la que li està costant molt sortir, massa, de fet, des del meu punt de vista. Un Barça que avui ha sortit amb l'11 titular, amb dues novetats, ha tingut personalitat avui Hansi Flick. Sí que és veritat que ens deien que Dani Olmo arribava tocat i Lamine Yamal estava lesionat. Avui el Barça que ha sortit amb Iñaki a la porteria, Koundé, Cubarsí, Íñigo Balde a la defensa, Pedri, Casadó al doble pivot, Gavi a la mitja punta, Fermín i Rafinha als costats, a dalt Robert Lewandowski. Jo crec que una altra bona notícia és que sense Lamine Yamal avui has fet un gran partit. Sí que és veritat que una altra vegada doncs has tornat a punxar sense ell, però ja diem, jo crec que sense el teu millor jugador, sense el teu jugador més desequilibrant i el jugador més talent en la parcel·la ofensiva de l'equip, tu has fet dels millors partits de la temporada, si no el millor. Dit això, sí que és veritat que al Barça li falta talent a dalt, és una plantilla molt curta, sap greu perquè podem una plantilla més llarga, doncs aquest Barça hauria pogut sobreposar-se millor aquesta crisi, però sí que és veritat que avui doncs a Fermín li ha faltat molta xispa, és un bon futbolista però falla controls, jo crec que molt clar si vol ser futbolista del Barça al mig del camp, ha fallat una oportunitat que no pot fallar, Lewandowski ha tingut 2-3 jugades a les que no ha arribat per un centímetre, Rafinha ha tingut un parell o tres d'un contra uns claríssims contra el porter, que si no se li va el pal toca el genoll al porter, si no arriba el defensa en l'últim moment per enviar la pilota a córner, i tot això va desesperant a un Barça que tot i aquesta desesperació, que no li surtin les coses, no ha deixat d'atacar, i és justament el fet de voler anar per la victòria en tot moment el que jo crec que ha fet que l'Atlètic de Madrid doncs aconseguís trobar espais a l'esquena de la defensa en l'acció del gol de Sorloz. Defensivament avui a mi l'equip m'ha agradat, defensant a 3/4 de camp rival, recuperant moltes pilotes, tant Cubarsí com Íñigo Martínez, que crec que ha fet un bon partit. Els laterals no tant, crec que en part el mal moment de forma del Barça doncs ve acompanyat d'un rendiment força baix, sobretot amb el que ens tenien acostumats a principi de temporada de Koundé i de Balde. Crec que no s'estan trobant, crec que no estan en el seu millor moment. Avui Balde jo crec que en l'acció del segon gol ha estat molt lent, no veu que arriben a Nahuel Molina a l'esquena, l'argentí li guanya totalment la partida al lateral del Barça, i després sí que és veritat que la centrada és molt bona, Cubarsí no hi arriba per una mil·lèsima, li passa entre les cames, tampoc no hi arriba després Rafinha, remata sol Sorloz, però sí que és veritat que tant Balde com Koundé, que també en l'acció del primer gol és l'encarregat de seguir primer a Julián, que s'escapa per la banda, i després a Rodrigo de Paul, que remata absolutament sol a la frontal, i aquests petits errors en el rebuig de Marc Casadó en el primer gol, etc, t'acaben condemnant molt davant d'un equip que és un gran equip, però que juga un joc molt primitiu. És a dir, la idea de futbol que té Cholo Simeone amb l'equip que té és lamentable, perquè és que té un equip per jugar molt bé futbol
i renuncia completament a fer-ho. Avui l'Atlètic de Madrid que ha sortit amb Oblak a la porteria, Javi Galán, Lenglet, Jiménez i Marcos Llorente, mig del camp amb De Paul, Barrios, Gallagher i Simeone, més caigut a banda en atac, a dalt Julián Álvarez i Griezmann. L'equip de l'Atlètic de Madrid és un molt bon equip. Per mi, en quant a profunditat de plantilla, té la millor plantilla del futbol espanyol. Avui els canvis que introdueix el Cholo Simeone són de molta qualitat, entre Coque, entre Nahuel Molina, entre Sorloz, al final són els canvis que t'acaben solucionant el partit, amb el gol de Sorloz i la centrada de Nahuel Molina. I sí que és veritat que amb un estil de joc qüestionable, quan tots els donàvem ja per morts, a més de 10 punts del Barça, l'Atlètic de Madrid, que està en un moment excepcional, com a mínim en quant a resultats, i amb un partit menys està a 3 punts del Barça, amb possibilitat de ficar-se a 6. Sí que és veritat que queda molta lliga, queda tota la segona volta, però el moment de forma del Barça preocupa el molt i això els rivals ho estan aprofitant. Estadísticament el partit, doncs el que estem comentant és que no té cap explicació lògica aquesta derrota del Barça, inclús tampoc no té cap explicació estadística, perquè el Barça, com podem veure en pantalla, ha estat molt superior en totes les facetes del joc a l'Atlètic de Madrid, però sí que és veritat que petits errors l'han condemnat i no et pots permetre fallar tot el que estàs fallant si vols competir pels grans títols. S'ha acabat la primera volta del Barça, ho ha fet de la manera més cruel davant de l'Atlètic de Madrid, amb una derrota que deixa el Barça entre l'espasa i la paret, que deixa el conjunt de Flick obligat a fer una segona volta molt i molt bona si vol acabar lluitant en les últimes jornades per ser el nou campió de Lliga. El Barça que ha perdut davant de l'Atlètic de Madrid en un partit molt i molt cruel.